pel seu rossí. Casques i avianes, totes per mi. Vostè deixa la cistelleta i passa el seu camí. Mira, este es de totes torres. Tiriri, senyor rei, jo estic ací. Totes les garrofes, l'herba pel seu rossí. Tots els dolcets i coses bones per mi. Heu de saber que al Camp de Morvedre tenim una tradició nadalenca espectacular. Cadascun dels pobles de la comarca té tradicions pròpies que anireu veient al llarg del dia. No contents amb això, anem a adoptar altres terres properes a la nostra. Hem adoptat l'arbre. Us assegurem que així antigament això no es feia. Aquesta tradició de muntar l'arbre no tindrà ni 50 anys. També hem adoptat cançons, una de les més conegudes és Campana sobre campana. La sentireu segur. I les estrenes, menuda tradició. En casa encara ho fem. Que ens ho conten els de 5 anys. Segur que ens divertim. Nadal les cantarem.